La bretxa salarial entre sexes és del 23%. 750 milions de nenes són obligades a contraure matrimoni abans dels 18 anys. Les dones dediquen 4 hores i 25 minuts a tasques de la llar i a la cura de tercers. Per contra, els homes hi dediquen 1 hora i 23 minuts. 200 milions de dones al món són víctimes de mutilació genital i 4,8 milions ho són de l'explotació sexual forçosa. Erradicar totes les formes de discriminació per raons de sexe per garantir la igualtat d'oportunitats i tracte és base necessària per aconseguir un món pacífic, just i sostenible. L'empoderament de les dones i les nenes té un efecte multiplicador i ajuda a promoure el creixement econòmic i el desenvolupament. Arreu del món, les dones realitzen la major part del treball no remunerat, per la qual cosa cal promoure la responsabilitat compartida a la llar i a la família. L'accés de les dones a l'educació, a l'atenció mèdica, a una feina digna i la seva representació en els àmbits de decisió són un impuls cap a economies sostenibles i justes que beneficien la societat i l'humanitat. Què puc fer? Reivindicar la no discriminació professional, especialment per raons de sexe. Distribuir de manera igualitària les tasques de la llar. Refusar el llenguatge sexista i masclista. Denunciar l'assetjament sexual. La principal fita sindical és posar fi a totes les formes de discriminació contra les dones i les nenes arreu del món.